La ruta de la salut arriba a Sueca. Este claustre de l'antic hospital de Sueca del segle XVII s'ha convertit per unes hores en centre d'informació sanitari. Al voltant de 60 veïns han escoltat amb atenció les explicacions que els diferents professionals sanitaris de l'Hospital General de València els han donat sobre nutrició, hàbits saludables i diferents tipus d'afeccions. Primero hacemos unas charlas que son orientativas sobre ciertas enfermedades, algo muy básico, sobre la patología, los factores de riesgo para ciertas patologías y cada uno en su campo, ¿no? A mí me toca hablar sobre neumología y luego les explicamos en la charla las pruebas que se van a realizar y el porqué. Que todos sepan un poquito prevenir los riesgos, cuidarse la alimentación, vigilarse la tensión y sobre todo, pues lo más importante que aquí ahora mismo pues puedas detectar a una persona que no sepa que tiene un problema cardiovascular. 55 professionals sanitaris, entre infermers, infermeres i metges, participen en les diferents accions d'aquest programa, que va més enllà d'informar i formar els ciutadans. A més de les xerrades informatives, la ruta de la salut també inclou una espècie de circuit mèdic, on els veïns poden fer-se tota una sèrie de proves per a saber quin és el seu estat de salut. Els veïns van passant per diferents estants on les infermeres i els metges els fan diferents tipus de proves. El 90% de los pacientes que aquí atendemos suelen ser mujeres de 55 hasta 75, 80 años. Bueno, como ya es la segunda edición, no hemos cerrado datos de esta, pero con los de la pasada sí que encontramos aproximadamente un 15% de las personas que pasaron tuvieron resultados que sugerían alguna patología sin ser ellos conocedores de que tuvieran algún problema. Hacemos control de tensión arterial, control de glucemias y preguntamos un poco la parte de sedentarismo, los ejercicios que hacen, para ver un poco cómo están funcionando. Els veïns coneixen quin és el seu índex de massa corporal, quin percentatge de greix tenen i fins i tot quin risc de patir trencaments. Jo estic així junta en un metge rehabilitador, ¿vale? I la nostra feina així és sobretot orientada a les dones a partir dels 50 anys, quan ja han començat la menopàusia, per detectar una possible osteoporosi i ensenyar-los com previndre-la. Pues me pareix molt bé, perquè és una cosa curiosa i al mateix temps sabem el que tenim que menjar, el que no tenim que menjar, estar fent exercici. Jo tinc moltes coses, soy diabètica i tinc osteoporosi, y me han informado estupendamente. T'ensenyes coses que no les saps. Me pareix perfecte perquè a voltes vas a l'ambulatori i t'atenen però que van a 3.000 i això pues, és recomanable, de veritat, perquè ens ho han dit i si ens hem apuntat és que han pogut, perquè això va molt bé. Per lo menos portar un control. Nosaltres que ja tenim una edat que si la tensió, que si el colesterol, per lo menos la marxa i ja va bé. La Ruta de la Salut és una iniciativa de la Diputació de València i l'Hospital General de València. L'any passat, en la seva primera edició, van recórrer 30 municipis de la província i enguany han augmentat el programa arribant a 65 pobles i ciutats.